Cerca innocent algun tresor, com un petó de licor, una tarda vora el foc. Cerca l'essència de l'amor, tan màgic, tan diví, abraçat a un art de Sant Martí. Vols la dansa del vestit, vull la lluna dins del llit, fer-te la cullera a mitjanit. Em quedaré despert, recordo el que vas dir, tan maco, tan petit, en tens prou amb els teus... Per celebrar que fem 30 anys, he pensat, què puc fer? Doncs fer una festa d'aquelles que al final no acabes veient gairebé ningú, o un fet molt insòlit, que és convidar a 30 senadors de la restauració, veterans, persones amb una professionalitat contrastada i que porten molts anys rere els fogons i rere el tauler. Camí de tu d'entre totes les estrelles, jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi. Tot el barri, des dels negocis, inclòs restaurants, botigues, roba, tot formem part d'aquest teixit i no hem de deixar de comprar dins de la nostra pròpia xarxa. Bon dia. La veritat és que mai m'havia plantejat quedar-me al restaurant i de fet estudies, fas feina fora, però crec que els que hem nascut en famílies restauradors alguna coseta devem portar a la sang que ens fa tirar cap allà. Tan dolç i a poc fent-nos l'amor aïllats de la mirada del món. Jo crec que es manté viva per la il·lusió que tenim tota la família, perquè sempre intentem que els plats, que això trobo que és molt important en un restaurant, siguin sempre iguals. Un dia et pots equivocar d'una cosa, evidentment, però que la gent digui, bueno, anirem allà i menjarem bé, perquè hi ha alguns puestos que dius, bueno, avui menjo bé i avui no, i nosaltres això intentem que no sigui així. Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo ja fa gairebé 23 anys que estic al negoci, vaig acabar els estudis, em vaig posar ja. Vaig posar-m'hi perquè, bueno, al final era un negoci que era familiar, no? Seguíem les arrels dels avis, del pare, i bueno, jo vaig creure que era una bona oportunitat continuar-hi. Les estrelles, jo vull estar amb tu. Quan un negoci és familiar, quan tu hi ets cada dia, el nivell de valoració, la qualitat, la pots medir tu mateix, i en el nostre cas, com que no puc estar-hi sempre al negoci, té 24 hores, estem oberts 24 hores, 365 dies, doncs per mi és una part important, perquè a través d'aquestes xarxes jo puc medir la qualitat del servei que es dona i filtrant una mica els clients que van aprofitar-se, sí que ho posem davant de l'equip, es valora, s'explica el per què, i també és una part important de la feina que fem. Les estrelles, jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi, inclús la mort i em fa més fort. Les pautes que seguim són les que en podríem dir de cuina catalana, però sobretot el producte fresc, producte local, tot això que està molt de moda i actual, nosaltres ho portem practicant nosaltres i molta gent, molta més de la que sembla, a Barcelona i fora de Barcelona. 30 anys, què són? Són 30 anys d'aprenentatges, 30 anys d'aventures, 30 anys d'anècdotes, 30 anys de perfils psicològics, no? Perquè això és el que té la restauració, que és tan àmplia. I 30 anys de no sortir d'aquí, gairebé. Realment 30 anys de no sortir del restaurant. Gairebé aquell espai tan acotat, però tan lliure alhora, no? I que tantes coses pots fer. Desperto de nou i sóc allà.